Bon dia a totes i a tots, membres de la comunitat universitària. Veig aquí una colla de professores i professors. Us donem la benvinguda a la quarta sessió de les píndoles de recerca de la Universitat d'Andorra. Com ja sabeu, aquestes sessions impulsades per l'Escola Internacional de Doctorat són un espai breu i proper dissenyat perquè tota la societat, acadèmics, professionals i ciutadania en general puguin acostar-se als projectes de recerca que es fan al nostre país, des del nostre país i sobre el nostre país. Avui tenim el privilegi d'acollir el professor Jean-Michel Johnston, de la Universitat de Cambridge, qui ens presentarà la seva investigació titulada Desafiar el destí, com Andorra, Liechtenstein, Mònaco i San Marino qüestionen els paradigmes de la història europea contemporània. La seva ponència ens convida a reflexionar sobre un paradoxe. Mentre la història europea dels segles XIX i XX sembla confirmar la tendència cap a la consolidació dels grans estats, Andorra i els altres petits principats o repúbliques, en el cas de San Marino, doncs es mantenen com a excepcions vitals. La supervivència d'Andorra no és un accident històric, sinó un repte per als paradigmes tradicionals de la història. Aquesta sessió ens permetrà repensar les forces que ens han protegit i impulsat i atendre millor la nostra singularitat, especificitat política i social dins d'Europa. Voldria destacar que la presència avui del professor Johnston és possible gràcies a la col·laboració entre la Universitat d'Andorra i el Ministeri de Cultura, Joventut i Esports a través del programa FABER Andorra. Aquesta iniciativa, que cada any obre una convocatòria per acollir creadors i creadores i professionals, des d'escriptors i escriptores, artistes, fins a estudiosos i estudioses, científics i científiques, té com a objectiu facilitar estades al Principat per desenvolupar projectes amb un retorn tangible per a la societat andorrana. La Universitat d'Andorra se'n beneficia directament, ja que aquests professionals i creadors enriqueixen la nostra docència i el nostre debat acadèmic. Aprofito també aquesta ocasió per agrair al Ministeri, especialment a la cap d'àrea d'Acció Cultural, Meritxell Blanco, per tenir sempre present la nostra universitat en aquests espais de diàleg i per fomentar una col·laboració institucional fructífera. Amb aquesta píndola reafirmem el paper de l'UDA com a veritable punt de trobada entre la recerca i la societat, afavorint el diàleg i la generació d'oportunitats acadèmiques. Continuem encoratjant tant els investigadors del país, tots els investigadors del país, de fet, a sumar-s'hi, contribuint així a fer créixer una cultura científica oberta, connectada amb les necessitats del nostre entorn. Gràcies, professor Johnston, i gràcies a tots per la vostra assistència. I dono la paraula ara a la doctora Larraz, que ens farà la presentació de l'acadèmic que rebem avui. Sisplau. Gràcies. Doncs el professor Jean-Michel Johnston, nascut a Londres, va estudiar al Regne Unit i a França, va completar el seu doctorat en Història a la Universitat d'Oxford, on va passar 2 anys també com a investigador postdoctoral. Va realitzar diferents estades de mobilitat. Va ser professor visitant a la Justus Liebig University, a Alemanya. Sí. Perfecte. I investigador també visitant a la Universitat de Quebec a Montreal. Des de 2024 ha desenvolupat diferents posicions de recerca i de docència a la Universitat de Cambridge, on actualment continua. Ell es presenta com a historiador de l'Europa occidental dels segles XIX i principis del segle XX, amb un interès especial pels temes de comunicació, construcció estatal i diàspora en l'era moderna. És autor de diferents monografies, articles i capítols de llibre que versen sobre aquests temes. La seva recerca actual se centra en 3 seccions principals. La història dels petits estats europeus, amb un focus especial a Andorra, Liechtenstein, Mònaco i San Marino, per entendre la transformació de les relacions internacionals des de 1789. I un altre tema que també està desenvolupant és la recerca de les comunicacions a l'Europa occidental i, per últim, també la història de la diàspora armènia a Europa entre els anys 1800 i 1900. Moltes gràcies, professor Johnston, i ja li cedim la paraula. Encantats d'escoltar-li. Moltes gràcies per la presentació, moltíssimes gràcies per convidar-me i gràcies a vosaltres per venir. Feliç Sant Jordi també, que sé que és un dia una mica especial.
I perdoneu que llegeixi una mica, perquè amb el tema de la llengua no em vull perdre, però intentaré fer-ho per la presentació en català. El que us proposo avui és una presentació una mica panoràmica, en una vintena de minuts, d'alguns dels punts analítics de l'estudi que estic actualment duent a terme, doncs aquest primer dels 3 projectes que tinc, i que, en teoria, un dia resultarà en una història general i comparada dels 4 estats més petits d'Europa, és a dir, Andorra, Liechtenstein, Mónaco i San Marino. La meva aproximació a aquest projecte, passaré a... No sé si és més fàcil que... Així puc veure també el que estic ensenyant. Bueno, aquí són. La meva aproximació a aquest projecte parteix d'una perspectiva global de la història europea contemporània que ha anat desenvolupant al llarg dels últims anys, d'una banda a través de la meva recerca sobre Alemanya i el col·lapse dels imperis després de la Primera Guerra Mundial, contextos en què els petits estats juguen un paper clau, però en general menys tingut, i d'una altra banda de l'ensenyament de diversos cursos, ara fa uns anys, sobre la història europea dels segles XIX i XX, que tendeixen a esmentar aquests petits estats sense centrar-se en ells, prioritzant, en canvi, els grans estats que van definir el vector de la història. Aquesta aproximació, la meva, es podria resumir en 3 etapes analítiques, que intento seguir per tal d'intentar arribar al final a una història europea reflectida pel mirall de l'experiència d'aquests 4 estats. Primer, comprendre tant com pugui el relat nacional, per dir-ho així, de cada estat. Segon, reintegrar aquestes narratives en l'àmbit més ampli de la història europea, mantenint l'atenció en les seves particularitats. I tercer, replantejar la narrativa de la història europea com una que pugui incorporar aquestes particularitats. I és clar que per fer això em baso molt en els estudis de molts altres historiadors i politòlegs, uns dels quals són en aquesta sala ara, incorporant també la meva pròpia recerca d'arxiu. Bueno, quins són aquests fils narratius de la història europea que es podrien repensar al mirall d'aquests estats? Com era d'esperar, podem integrar aquests estats en el curs més ampli de la història europea, i aquí primer us dono un parell d'exemples bastant senzills, però si pensem al nivell de la política, es pot parlar d'una manera molt general d'un procés de democratització durant l'època contemporània, visualitzat aquí per aquesta mesura molt rudimentària per la proporció d'adults que tenen el dret de vot. A primera vista, podem dir que els petits estats segueixen a grans trets el mateix model que la resta d'Europa. Si pensem que les grans etapes tenen lloc als principis del segle XX, i són el resultat sovint de moviments populars, és a dir, la convocatòria de l'Arengo al 1906 a San Marino, la revolució de 1911 a Mónaco i les manifestacions del 1918-19 i a Liechtenstein, que desemboca en una nova Constitució al 1921, i la revolució de 1933 a Andorra en paral·lel amb canvis a l'Espanya de la Segona República. Si haguéssim d'analitzar el procés amb més profunditat, però veuríem punts d'inflexió diferents, amb un sufragi femení, per exemple, que arriba bastant tard respecte als països veïns, 1960 a San Marino, 62 a Mónaco, 70 a Andorra i 84 a Liechtenstein, que és bastant tard. També veuríem segurament que el procés i les associacions que s'han fet amb la democràcia han estat diferents. Per exemple, mentre a Europa en general es fa l'argument que l'impost o el servei militar obligatori són la contrapartida al vot,
no hauria necessàriament tingut el mateix sentit en aquests països amb models fiscals diferents i sense exercicis propis. Si prenem ara una altra mesura molt rudimentària, el PIB per càpita, aquests països clarament presenten paral·lelismes amb el seu entorn, és a dir, veiem un moment de fort creixement després de la Segona Guerra Mundial, però veiem que es situa també una mica més tard, als anys 1970, no va ser possible trobar dades per San Marino dades fermes abans del 93, però seria més o menys un gràfic semblant, que el que veiem és que aquest creixement és desproporcionat respecte als altres països del continent. I entre les coses que aquest gràfic no mostra és la dependència econòmica que hi ha pogut haver d'alguns sectors o iniciatives en particulars. Per exemple, l'impacte d'una sola concessió en l'economia del país sencer. La Société de Banc Mer a Mónaco com a font principal d'ingressos fins al segle XX, l'impacte de la concessió FASA, clar, a Andorra, o d'una manera semblant la VNWK, que també era una estació hidroelèctrica a Liechtenstein. Així que tot un canvi podia dependre d'una sola concessió. Podríem parlar també de la forma de creixement demogràfic que desafia especialment al segle XX la norma, entre cometes, europea. Aquests són exemples molt esquemàtics de la manera en què aquests estats, tot i seguint la trajectòria del continent, estan afectats de manera diferent, sovint pel fet precisament de la seva petitesa. Hi pot haver a vegades, per exemple, canvis més radicals quan aquests succeeixen, però en termes geopolítics, la particularitat d'aquests estats es fa encara més evident. Que és el que vull descriure ara una mica més. La història geopolítica tendeix a seguir una certa narrativa pel que fa a la transformació del concepte de sobirania estatal. Segons el relat habitual, passem del model de Westfàlia, és a dir, un equilibri de poder entre estats sobirans, pels canvis del Congrés de Viena, que alguns diuen és una continuació d'aquest model d'equilibri de poders. Ara uns historiadors més recentment parlen d'una nova cultura de seguretat que va néixer amb aquesta època del Congrés de Viena. Per passar després a l'època del nacionalisme i de l'imperialisme, fins a l'apogeu del principi de l'autodeterminació al segle XX, encarnat per la Societat de Nacions primer i després per l'ONU. Però en cap moment l'ordre internacional es construeix ni es dissenya de manera a incorporar realment aquests estats. De fet, la imatge que correspon més o menys a aquest procés de canvi mostra com Andorra, Liechtenstein, Mónaco i San Marino es queden cada vegada més al marge del sistema. Es veu, per exemple, si mirem un seguit de mapes, que només tinguin aquest format pel segle XIX, perquè venen de Wikipedia, però si els tinguéssim pel segle XX seria semblant, que passem d'un món aquí amb la formació d'aquests estats-nacions i es veu molt. Això ens permet visualitzar aquesta situació al marge del sistema. I és un procés que Matthias Maas defineix com encaixant al període del segle XIX, del nacionalisme, molt hostil als petits estats. Quan de vegades es creen nous estats, cosa que passa també al 1815 al Congrés de Viena, també al 1919, sovint és perquè compleixin una funció que no és el cas d'aquests quatre. És a dir, el fet en si de tenir un petit estat reconegut no és inhabitual, però els que es creen
es creen per complir aquestes funcions que els 4 estats més antics no compleixen. Podem pensar, per exemple, en la creació de l'Estat Lliure de Cracòvia, que era un compromís entre Prússia, Àustria i Rússia en 1815 i que es va dissoldre el 1848, o del Luxemburg, que va ser integrat als Països Baixos per constituir un equilibri entre els interessos del rei dels Països Baixos i d'Alemanya d'una altra banda. I veurem el mateix en els tractats de pau després de la Primera Guerra Mundial, quan es crea, per exemple, l'estat de Danzig, com a compromís entre les ambicions nacionalistes de la població alemanya de la regió, és a dir, autodeterminació d'alguna manera, i, d'una altra banda, la necessitat per Polònia de tenir un port industrial al mar. Ara, hi ha una varietat de teories destinades a explicar la supervivència dels petits estats dins del marc de les relacions internacionals. Tenim, per exemple, The Shelter Theory de Baldur Thorhallsson, que seria la teoria de l'Aixoplug, no sé si es fa servir aquesta de l'Aixoplug, i és la idea que els petits estats necessiten una protecció política, econòmica i social que busquen en veïns organitzacions més grans. Després hi ha les teories més funcionals, així ho dic jo. Per exemple, encarnat, diguem-ne, per Paul Schroeder, que és la idea que els petits estats tenen una funció en el sistema internacional, els estats Cauchy, per exemple. Després hi ha d'altres idees, entre les quals, per exemple, trust and hedging, la idea de multiplicar les opcions de maniobra, incloure clàusules de renúncia en els tractats que els petits estats estableixen amb altres, però també construir confiança amb veïns, amb països veïns. Aquestes teories són molt útils i he après molt llegint-los, però tendeixen a reificar o bé d'una banda l'ordre internacional o bé els mateixos estats. És a dir, els estats apareixen com entitats que durant 250 anys van voler coses, van tenir estratègies, cosa que quan ens mirem el procés per prendre decisions a nivell polític, veiem que clarament no és tan fàcil d'identificar. Prenguem, per exemple, l'era de les guerres revolucionàries. En realitat, fins a finals del segle XX, aquests 4 estats que m'interessen tenen una personalitat jurídica bastant fràgil o més aviat ambigua. I és una característica de la seva existència que els permet sempre estar als intersticis d'aquest ordre internacional que s'està construint segons aquests altres principis. Si prenguem, per exemple, l'era de les guerres revolucionàries i napoleòniques, fins al 1806, els Liechtenstein, la família Liechtenstein, eren una entre d'altres famílies nobles de l'imperi Habsburg, com els Schwarzenberg o Dietrichstein, que tenien algunes terres al Sacre Imperi Romano-Germànic directament de l'emperador. Eren alhora súbdits de l'emperador en els dominis dels Habsburg i sobirans a l'imperi. I aquell tros de territori, aquí Liechtenstein, era la font de la seva sobirania. Quan el Sacre Imperi Romano-Germànic es va dissoldre, a causa d'aquest, durant les guerres napoleòniques, aquella font de sobirania encara hi era, el territori, però el poder autoritzador, l'emperador, no. En altres llocs, la conseqüència va ser la mediatització dels territoris per situar-lo sota un príncep o un rei sobirà que tingués una personalitat jurídica independent. En teoria, podríem dir que el príncep de Liechtenstein era un d'ells, però a diferència dels altres sobirans, el príncep de Liechtenstein encara derivava el seu estatus de l'emperador dels Habsburg. Doncs, durant el segle XIX,
els prínceps faran molts esforços per deslligar el seu estatus de l'imperador. Per exemple, aconseguir dintre de l'imperi Habsburg el dret d'extraterritorialitat, és a dir, un reconeixement que eren sobirans, que no era evident. Si ens girem cap a la península italiana, allà la supervivència de San Marino també és garantida per Napoleó al 1797, que per mi era una operació de relacions públiques que bàsicament no li costava res a Napoleó garantir aquesta llibertat de San Marino, i a casa ho publica al Moniteur Universel, el periòdic oficial, i com a prova del seu respecte, no? Per el principi de llibertat i republicanisme. Però l'estatus de la República no es tracta posteriorment en els congressos internacionals. Al Congrés de Viena del 1815, per exemple, no s'esmenta ni enlloc San Marino. I en les dècades següents, de 1820 i 30, l'erudit Bartolomeo Borghesi evocarà precisament aquesta absència de rebuig formal dels decrets de Napoleó com una confirmació de la sobirania de l'Estat, particularment quan es troba en conflicte amb les ambicions de l'Estat papal, per exemple, per imposar-se amb San Marino. Podríem parlar d'altres exemples. Segur que tots aquí coneixeu la posició ambigua d'Andorra durant aquest període, amb la interrupció del coprincipat i fins al decret de Napoleó del 1806. L'ambigüitat de l'estatus d'aquests estats va continuar al segle XIX, alimentant discussions legalistes, textos com la memòria d'Antonio Valls, que reflecteix l'amenaça de l'estat liberal espanyol a totes les formes d'autonomia regional, i que aquestes amenaces generen un debat que a poc es va convertint en una sèrie de preguntes, literalment. La qüestió d'Andorra, però també la qüestió de Monaco. I com assenyala la historiadora Holly Case, el fet en si de formular els problemes geopolítics i altres com a qüestions era significatiu. Reflecteix el desig dels contemporanis de reconciliar diversos principis per establir un pont, encara que sigui només retòric, entre la realitat i el món tal com podria ser. Així, cap a les darreres dècades del segle XIX, la posició jurídica dels estats més petits d'Europa podia semblar poc clara. I a mesura que l'atenció es desplaçava cap a les qüestions geopolítiques, plantejades per l'era de l'alt imperialisme, van quedar una vegada més en una mena de buit legal. D'una banda, a partir de la dècada dels 80, molts d'aquests estats van ser anomenats per fora protectorats, almenys per la premsa, per exemple, que reflecteix el llenguatge de l'imperialisme. És el cas especialment de Mónaco, Andorra i San Marino. I els representants dels petits estats eren conscients de les implicacions d'aquesta etiqueta. Ho veiem, per exemple, en la vehemència amb què el Consell Gran i General de San Marino es va oposar a la seva inclusió en la convenció que va signar amb Itàlia a la dècada dels 1860. Van dir, la paraula protecció no s'ha utilitzat mai en cap dels tractats passats de la República. Es tem que amb el temps la mateixa pugui ser interpretada d'una manera que sigui perjudicial per a la República. L'estatus jurídic de cadascun d'aquests estats diferia, clar, per descomptat, però a més, en l'àmbit del dret internacional que s'estava professionalitzant en aquell moment, la definició del propi terme protecció era ambigua. Els estudiosos del dret no es posaven d'acord sobre les arrels històriques de la institució del protectorat,
Però hi havia una noció generalitzada que, com va dir Franz d'Espagner al 96, aquests constitueixen una mena de conquesta moral que precedeix i justifica la conquesta material que segueix, és a dir, l'annexió pura i simple. D'Espagner i altres, com Lasse Oppenheim, el jurista alemany, feien una distinció entre les conquestes més noves, sovint colonials, i els més antics protectorats europeus. Però d'aquests en quedaven, per Oppenheim, només 2 a Europa, Andorra i San Marino. Per ell, Mónaco, Sardenya i Itàlia havien fallat en l'exercici de la seva protecció de Mónaco. El model antic de protecció estava perdent importància al continent i s'utilitzava principalment fora d'Europa. I era bàsicament un primer pas cap a l'annexió. Així, doncs, d'una banda, l'associació del model de protecció amb el context imperial feia que la paraula i el concepte fossin desagradables o censurables per als estats d'Europa que temien les seves implicacions per la seva sobirania. D'altra banda, la imprecisió en la terminologia jurídica els deixava en un àmbit legal borrós. Després de la Primera Guerra Mundial, i ara arribo a la fi, el principi d'autodeterminació que es va aplicar en la reconstrucció d'Europa, impulsat per Woodrow Wilson, estava destinat a resoldre la qüestió de la nacionalitat. És a dir, alguns petits estats es van crear sobre la base d'aquest principi, com a Estònia, Letònia, però una vegada més, no amb els 4 estats que m'interessen a mi, al cap quan pensaven en aquests principis. Per exemple, Archibald Coolidge, que dirigia una missió a Àustria per determinar què s'havia de passar amb el territori allà, tenia una visió molt crítica cap a, per exemple, Liechtenstein. The government and people of the Principality of Liechtenstein infinitely prefer to remain independent, autodeterminació, but so small an independent country cannot exist in the new order of things. Així que no hi havia cap espai per a aquests estats. I veiem el mateix en la segona, la propera fase de creació de petits estats, diguem-ne, si diem així, quan el principi d'autodeterminació es va estendre amb la descolonització a les dècades 60 i 70, un cop més veiem que hi va haver crítiques de la proliferació de petits estats, però generalment el que la gent tenia al cap no eren els antics microestats, però els nous. No? Per exemple, to admit all the bits and pieces of former empires and independent states would not only debase the coinage of membership, but would surely be more than the UN structure could bear. És a dir, estan pensant en els nous petits estats postcolonials. Ara, és també durant aquesta època que es desenvolupa la idea de, per exemple, Andorra administrada pels andorrans o el seu equivalent a Liechtenstein den Liechtensteinern, i això s'associa amb el procés de democratització esmentat abans. Però les formes de sobirania estatal d'aquests estats romanen fins molt tard bastant complexos. El 1921, la nova Constitució de Liechtenstein estableix tant el príncep com el poble com a font de sobirania. No és fins al 74 a San Marino i el 93 a Andorra que s'estableix que el poble és font de sobirania. I Mónaco, fins avui, encara es defineix simplement com un estat sobirà, però el príncep té un poder executiu molt més gran que amb altres estats. Bueno, quines conclusions podem extreure d'aquest relat? Per mi, mirar la supervivència d'aquests estats ens convida a considerar les regles no escrites i els espais liminals de l'ordre internacional. Per mi, el que ens ensenya aquesta ambigüitat dels estats que sí que van sobreviure
és que hem de tenir una visió de l'ordre internacional que tingui en compte els seus principis fonamentals, és clar, però també pensar-ho més aviat com un conjunt de principis que canvien al mateix temps que canvien els seus actors. I potser la capacitat de situar-se als intersticis d'aquest conjunt canviant, aquesta ambigüitat, ha estat potser la força d'aquests estats i estudiar-los és estudiar l'ambigüitat d'un ordre internacional que està sempre en construcció. Gràcies. Moltes gràcies, professor, per fer-nos un petit tast de la seva investigació. Els estudis comparatius sempre tenen aquest benefici d'obrir-nos els ulls, d'obrir la ment, de comparar la nostra situació amb altres i treure noves conclusions. Molt bé, no sé si a la sala hi ha alguna pregunta? Sí, volia agrair molt aquest estudi que està fent, perquè realment mancava, és molt important que es pugui fer en aquesta perspectiva. Jo vaig tenir l'honor i la sort, d'una certa manera, d'estar a Nacions Unides el 1993 i de representar Andorra en aquell moment a la primera vegada que estàvem en un òrgan internacional, en una organització internacional. I va ser molt interessant perquè, esclar, Liechtenstein va entrar a Nacions Unides l'any 1990, San Marino el 92, Mònaco el 93 i Andorra el 93. És a dir, que vam entrar, si fa o no fa, al mateix moment, que també és interessant perquè va ser el moment que es va veure la capacitat, la facilitat, allò que va ensenyar dels anys 60 de Nacions Unides, de que hi havia una certa indisposició o manca de disposició a que els petits estats realment hi poguessin entrar, a partir de l'entrada de Liechtenstein va caure. I van poder tots, ràpidament, Andorra per la Constitució, però els altres just abans, perquè era un moment històric que va afavorir al final de la Guerra Freda i tal, doncs aquesta entrada. Perquè si recordem també, Liechtenstein va provar d'entrar a la Societat de Nacions i no el van votar. Luxemburg sí, Liechtenstein no. Ja era una qüestió de talla que ja no entrava o de concepte jurídic. Per tant, que vostè faci aquesta anàlisi d'aquesta ambigüitat i d'aquesta evolució en paral·lel de les sobiranies o de la percepció de les sobiranies d'aquests estats és molt útil i que ho faci al mateix moment. Jo l'animaria a estudiar també aquest període 90-93 d'entrada dels 4 petits estats de Nacions Unides, perquè penso que també correspon molt bé al que vostè està treballant. Potser ja ho ha fet, potser ja ho està treballant, però em sembla que és un moment important de definició. Gràcies. Gràcies primer de tot pel seu suport pel projecte, per la idea del projecte. I és veritat, la segona meitat del segle XX és la part que potser tinc menys treballada de moment. Però és veritat que el que diu és molt interessant perquè primer de tot ensenya com aquests petits estats poden aprendre els uns dels altres, perquè tenen el mateix repte i llavors quan cau un obstacle potser poden entrar els altres, tot i que veiem, per exemple, amb el procés d'associació a l'Unió Europea, que tenen reptes diferents, que Mònaco va sortir del procés perquè haurien de canviar la Constitució i tot. Així que sempre tenen la seva especificitat i és molt important i és una cosa que jo no vull perdre fent aquesta comparació, però sí que clarament l'ordre internacional permet els tracta sovint de la mateixa manera i avancen per aquests salts juntament, Sí. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta? Doncs acabem aquí la píndola de recerca. Moltíssimes gràcies, professor. Vosaltres. Gràcies.